A Aigües de Barcelona, la innovació és el motor de transformació que ens impulsa a trobar les millors solucions per al futur del nostre territori. El 2025 hem destinat 5,7 milions d'euros a l'esforç en innovació. Hem analitzat més de 120 propostes i hem impulsat més de 60 iniciatives per transformar el sector de l'aigua. Treballem amb més de 140 entitats col·laboradores per contribuir a un ecosistema innovador, metropolità i europeu. Durant el 2025, hem llançat 15 reptes en cocreació amb el nostre ecosistema i hem generat 54 noves idees internament dins del programa d'ideació participativa. Hem implementat 18 solucions innovadores durant els últims 3 anys que generen un impacte real a l'àrea metropolitana. Col·laborar per innovar, innovar per transformar. Treballem per a les persones, fent de les ciutats un lloc millor per viure.